Gots plens d'aigua que no mullen al girar-los cap per avall. Figuretes reals, però que no es poden agafar. És la gran festa del Novum, el Festival de Ciència, la Tecnologia i la Innovació, que enguany estrena ubicació. Hem transformat la plaça de les Glòries en un gran laboratori científic, un punt de trobada entre els investigadors, n'hi ha més de 100, i els ciutadans, amb la intenció que descobreixin la seva recerca, que donin valor a la ciència, perquè és molt important per una ciutat, per un país, i a més que s'ho passin molt bé. El Novum també és una oportunitat per fer pràctiques. Per exemple, aquest grup d'estudiants s'han convertit en professors i han explicat el misteri que s'amaga darrere d'experiments de ciència recreativa com aquest, en el que es transforma el vi i el whisky en aigua. Tenim una dissolució d'àcid sulfúric i permanganat de potassi, llavors a la copa tenim prèviament una dissolució concentrada que el que fa és que passi a ser incolor. És una experiència, no? Ensenyes a la gent el que fas i t'ho passes bé. Això t'ajuda també a continuar amb la química, a seguir estudiant, a que també veguis els trucs, tot el que pots fer amb els productes químics. De fet, crear vocacions científiques és un dels objectius del festival, que ofereix un ventall de propostes per a totes les edats. He començat a ficar palletes per veure què sortia. M'han dit que es tenia que fer amb triangles perquè si no, no s'aguantaria bé. I he vingut aquí a divertir-me i a aprendre coses sobre els biòlegs i els experiments. Un cap de setmana diferent, ple de reptes, experiments i enigmes per posar a prova el cervell.